Sinergia CRM és una eina personalitzable. Cada organització pot adaptar-la a les seves pròpies necessitats mitjançant una sèrie de funcionalitats que es troben a l'àrea d'administrador. En aquest vídeo aprofundirem en les eines de desenvolupament i en concret en l'apartat Estudi, on podrem personalitzar els diversos mòduls disponibles en l'aplicació i més en concret els camps, les etiquetes, les relacions, les vistes i els subpanells. Recordem que per accedir a aquest contingut és necessari disposar d'un usuari de tipus administrador. L'accés a l'àrea d'administrador es troba a la part superior dreta de la pantalla. Una vegada accedim a ella, hem de dirigir-nos al panell d'eines de desenvolupament. A més d'estudi, en aquest panell disposem de 6 eines més que és interessant conèixer. Dues d'elles, el constructor de mòduls i el carregador de mòduls, serveixen per a construir i agregar mòduls al CRM i les tractarem en un vídeo específic. L'editor de llistes desplegables ens ajudarà a gestionar les llistes que s'utilitzen al CRM als camps desplegables o de multiselecció, encara que, com veurem a continuació, també podran gestionar-se des d'estudi. A canviar el nom dels mòduls, podrem canviar el nom dels mòduls del CRM si es considera necessari en algun cas. Per exemple, el mòdul d'esdeveniments podria passar a dir-se cursos, en el cas d'una entitat que només organitzi esdeveniments d'aquest tipus. A configurar mòduls i subpanells podrem seleccionar quins mòduls estan disponibles al sistema, amb la possibilitat d'ocultar, per exemple, funcionalitats que l'organització no té previst utilitzar. Finalment, a configurar grups de pestanyes podrem gestionar les pestanyes del menú principal de navegació. Podem ocultar el menú, per exemple, les campanyes, o moure el mòdul d'informes a la pestanya principal del menú. Si ens dirigim a la nostra instància i consultem el menú principal de navegació, podrem veure com el mòdul Informes ja forma part de la pestanya principal. Ara sí, una vegada presentades altres eines de desenvolupament, ja podem entrar detalladament a l'apartat Estudi. El primer que trobem en pantalla quan accedim a Estudi són 3 columnes. En la primera columna trobem en format d'arbre de navegació el conjunt de tots els mòduls disponibles a Sinergia CRM, tant els d'origen de l'aplicació com els que cada entitat hagi pogut crear en la instància per a incrementar la funcionalitat del CRM. Aquest arbre es manté sempre disponible mentre estiguem a estudi, encara que pot ocultar-se puntualment per a facilitar l'acció de l'usuari administrador. En la columna central també trobem, en el moment inicial, els mòduls disponibles al CRM, en aquest cas amb la seva icona representativa. Aquesta columna central és l'espai en el qual desenvoluparem l'operativa d'estudi. Finalment, a la dreta, tenim la columna d'ajuda, on tindrem informació de suport que ens pot ser útil. Aquesta última columna, com la del llistat de mòduls, pot ser amagada una vegada l'usuari es mou amb seguretat per estudi i així facilitar la màxima visibilitat de l'àrea de treball. Per a presentar la potencialitat d'estudi, utilitzarem el mòdul de persones. L'operativa és pràcticament idèntica amb qualsevol altre mòdul. Quan accedim a persones, podrem gestionar etiquetes, camps, relacions, dissenys i subpanells vinculats a aquest mòdul. Al CRM, les etiquetes són els termes visibles a l'aplicació, noms de camps, títols i altres textos d'ajuda i context. Com veiem, es tracta d'un llistat on trobem, d'una banda, el nom intern de l'etiqueta, que ve donat per l'eina, i per l'altra, el valor per defecte que Sinergia CRM li dona. Podran modificar-se etiquetes sense que tingui impacte en l'operativa del mòdul. Podem triar, abans de començar a editar, si volem veure les etiquetes d'ús freqüent o totes les etiquetes. A més, també podem realitzar canvis per a l'idioma que sigui necessari. Per canviar les etiquetes, simplement hem de clicar en la casella corresponent, esborrar el contingut i afegir el nou contingut. Per exemple, podem canviar el nom del camp Estat o província de direcció alternativa i substituir-lo per província de direcció alternativa. Quan hàgim acabat, premem a guardar i desplegar perquè el canvi es faci efectiu. Si tornem a la nostra instància i busquem un altre registre de persona, veurem que al panell de direccions, el camp província de direcció alternativa ja s'ha establert. Des d'aquesta funcionalitat és possible gestionar els camps del mòdul Persones de forma més àmplia que una simple modificació d'etiqueta. Com veiem en pantalla, des d'aquest editor podem tornar a accedir a etiquetes a través del botó de la part superior. Quan accedim al gestor de camps, ens trobem amb una taula amb 3 columnes. En la primera veiem el nom intern que el sistema dona a cada camp.
En la segona columna tenim la seva etiqueta de visualització, és a dir, el nom del camp que es veu en pantalla quan utilitzem el CRM. I finalment, en la tercera, tenim el tipus de camp, és a dir, quina tipologia d'informació emmagatzema, si es tracta d'una àrea de text, d'un camp desplegable, d'una casella de verificació o si té format de data, d'imatge o de telèfon, entre d'altres opcions. La gestió de camps d'un mòdul consisteix en o bé la creació de camps nous o bé la modificació o eliminació de camps existents. Convé recordar, com farem més endavant, que l'existència d'un camp en aquest llistat no implica necessàriament la seva presència en les vistes del registre en el seu ús habitual per part dels usuaris. Mostrarem, en primer lloc, la creació d'un camp nou al mòdul Persones. De totes maneres, abans de començar amb la creació de camps, és necessari tenir en compte si és millor crear el camp a través de l'eina Estudi o a través del constructor de mòduls, al qual abans fèiem referència. A Estudi crearem els camps per als mòduls de base de sinergia CRM, mentre que si volem afegir un camp a un mòdul creat per l'entitat des del constructor, serà allà, al constructor de mòduls, on el crearem, per a posteriorment tornar a carregar-lo a la instància. En primer lloc, hem de tenir clar quin tipus de camp volem crear, ja que l'eina ofereix una àmplia gamma de camps i hem de triar el que millor s'adapti a les necessitats de l'organització. Com veiem en pantalla, el CRM ens mostra múltiples tipus de dades que en principi hauríem de donar cobertura als requeriments de l'entitat al registre d'informació. Podem crear camps que permetin la recollida de telèfons, dates, nombres decimals o enters, adreces, àrees de text, URLs, desplegables de resposta única o de multiselecció. El CRM també mostra opcions de camps on s'adjuntin imatges o relacions amb altres mòduls. Mostrarem a continuació la creació de diversos tipus de camps de sinergia CRM al mòdul de Persones i veurem com el CRM va adequant l'estructura de la fitxa de creació a les particularitats de cada tipus de camp. Començarem creant un camp de text i a mode d'exemple crearem el camp Centre de Formació Universitària. Per a generar aquest camp hem d'afegir la informació requerida al formulari que apareix en pantalla. Hem d'indicar el nom del camp, que servirà per identificar-lo a nivell intern al CRM i ha de complir amb una sèrie de condicions, no de tenir espais ni caràcters especials. Recomanem que els noms dels camps creats per l'entitat en mòduls ja existents del CRM continguin un prefix que identifiqui aquesta circumstància, de manera que al futur l'entitat sempre pugui saber si un camp determinat va ser creat per ella o no. Aquest prefix podria ser, per exemple, les sigles de l'organització. Veiem que automàticament el CRM emplena els camps d'etiqueta de visualització, que pot i habitualment ha de ser modificada, i sistema d'etiquetatge, que és la forma com internament el sistema identificarà l'etiqueta i que no és necessari que l'usuari toqui. Podem afegir un text d'ajuda que apareix temporalment quan l'usuari manté el cursor sobre el camp i pot utilitzar-se, per exemple, per informar del tipus d'informació sol·licitada i un comentari de text, que únicament és visible a l'estudi o al constructor, per la qual cosa pot ser utilitzat per a descriure el camp als administradors. Pot indicar-se també un valor per defecte, és a dir, el valor que apareixerà al camp en el moment de la creació del registre i que habitualment podrà editar-se si l'usuari ho considera necessari. També és interessant marcar una mida màxima, en aquest cas de caràcters de text. Haurem de determinar si es tractarà d'un camp obligatori. Si serà auditable, és a dir, si el CRM ha de registrar tots els canvis de valor per a aquest camp en concret en qualsevol registre del mòdul. Si permetem, obliguem o limitem que el camp sigui importable mitjançant l'assistent d'importació de fitxers, per defecte serà importable. I finalment, si habilitem o no aquest camp en la funcionalitat de combinar duplicats o de detecció de registres duplicats. És recomanable habilitar aquest camp. Una vegada tinguem els camps emplenats, podem procedir a guardar. A continuació, crearem un nou camp però del tipus desplegable, per així conèixer les diferències que hi ha en la creació d'un camp o un altre. Per això, utilitzem de nou l'opció Afegir camp i, a mode d'exemple, crearem el camp Color d'ulls. Com ja hem especificat, crearem un camp desplegable. Immediatament s'estructura el formulari en funció d'aquest tipus de camp. Hem d'indicar, com hem explicat anteriorment, el nom del camp i, si és necessari, algun text d'ajuda o comentari. A continuació, i per la tipologia del camp que estem creant, hem de concretar les opcions de la llista desplegable. En primer lloc, podem optar per la utilització d'alguna de les llistes existents. Per defecte, el CRM proposa una d'elles, però és habitual que en la creació d'un camp optem per la creació també d'una nova llista. En qualsevol cas, el que indiquem a continuació serà perfectament vàlid per a l'edició d'una llista existent. Així que cliquem a Afegir i, en primer lloc, podem concretar el nom que vulguem finalitzat en list. Per defecte, l'aplicació utilitza el nom del camp al qual es vincula.
A continuació, podem afegir tants elements com vulguem, indicant per a cadascun d'ells el nom del camp, amb les restriccions habituals d'elements que es guardaran en la base de dades i la visualització de l'etiquetatge, que pot ser modificada. És habitual crear com a primer element de la llista l'espai en blanc. N'hi ha prou amb agregar un valor sense haver indicat res en cap dels espais disponibles. En aquest cas, creem les opcions verds, blaus i marrons. Els valors de la llista poden ordenar-se per ordre alfabètic ascendent o descendent mitjançant els botons disponibles o en un ordre personalitzat arrossegant els valors després de clicar sobre ells. Evidentment, podem editar o eliminar qualsevol dels valors de la llista. És important recordar, si es tracta d'una llista ja existent, que l'eliminació d'un valor pot tenir impacte en aquells registres que tinguin assignat aquest valor. Quan guardem la llista desplegable, tornem a la fitxa del camp on estàvem i podem indicar quina és l'opció del desplegable que veurem per defecte i si estarà disponible per fer una actualització massiva en un conjunt de valors des de la vista de llista del mòdul. Una vegada completada la resta de la informació relativa al camp que volem generar i que ja hem vist en l'exemple anterior, podem procedir a guardar. Per acabar de veure les diferents opcions de creació de camps, crearem un últim camp. Aquesta vegada serà un camp numèric sencer on indicarem, per exemple, el nombre de germans de la persona. Com sempre, per començar, indicarem el nom del camp i la informació relativa a aquest. Ens aturarem als camps valor mínim i valor màxim. Aquests camps ens permetran assenyalar el rang numèric que habilitarem a aquest camp. En l'exemple que estem creant, entenem que el rang de nombre de germans estarà entre 0 i 15. Altres dues opcions específiques que apareixen en aquest tipus de camps són les d'habilitar la cerca de rang, que permet gestionar les cerques per rang numèric a les vistes corresponents del mòdul, i el de deshabilitar el format per deshabilitar, per exemple, la separació de milers. Per a finalitzar, podem acabar de completar la informació i guardar. Si ens fixem de nou en la llista de camps del mòdul, podem observar que els camps creats ja formen part de la taula de camps disponibles, però hem de tenir en compte que la disponibilitat d'aquests camps, malgrat estar ja creats en l'aplicació, no es veurà reflectida en la interfície d'usuari fins que s'incorpori a les diferents vistes o dissenys que veurem més endavant. En aquest apartat de camps també és possible editar els ja creats. Quan accedim a la pestanya d'edició del camp, podem editar l'etiqueta de visualització, podem afegir el context d'ajuda i fins i tot fer que aquest camp sigui obligatori, auditable i importable. Tenint en compte aquests camps, el CRM ens permet guardar els canvis que hagin pogut fer, cancel·lar els canvis o bé clonar el camp per aplicar els mateixos paràmetres a un nou camp que vulguem crear. Finalment, també és possible eliminar camps, però cal destacar que només es poden eliminar els camps creats per l'usuari i no els que ja apareixen per defecte al CRM. Cal tenir en compte també que eliminar un camp significa eliminar totes les dades que estan associades a aquest. Així que des de Sinergia CRM no recomanem eliminar camps existents, sinó que és més eficient i genera menys problemes amagar els camps a les vistes, com veurem més endavant. Una relació és un vincle que s'estableix entre dos mòduls del CRM, de manera que registres de tots dos mòduls puguin estar enllaçats entre si quan convingui. Al CRM hi ha definides moltes relacions perquè es tracta d'un element fonamental en una aplicació de tipus modular. Un exemple típic de relació és la que existeix entre persones i organitzacions, que permet saber a quina organització està vinculada una persona, així com conèixer quines persones estan vinculades a una mateixa organització. Existeixen tres tipus de relació entre mòduls. Una relació d'un a un, on un registre del mòdul principal només es pot relacionar amb un registre del mòdul relacionat i viceversa. És un tipus de relació infreqüent al CRM. Per exemple, podria permetre tenir un mòdul independent, però relacionat amb el de persones, on es guardaran les seves dades sensibles de manera que només seran accessibles per usuaris autoritzats des de rols corresponents. Una relació d'un a molts, on un registre del mòdul principal només es pot relacionar amb un registre del mòdul relacionat, però un registre del mòdul relacionat sí que es pot relacionar amb diversos registres del mòdul principal, per exemple, el de l'organització amb moltes persones i cada persona amb una única organització. I finalment, una relació de molts a molts, on un registre del mòdul principal pot estar relacionat amb diversos registres del mòdul relacionat, i al mateix temps, un registre del mòdul relacionat pot estar relacionat amb diversos registres del mòdul principal. Per exemple, una reunió pot tenir diversos assistents, i una persona pot assistir a diverses reunions. Pel que fa a la visualització del CRM, una relació d'un a un mostra un camp nou a cada costat de la relació, com un link al seu registre vinculat en l'altre mòdul.
Una relació d'un a molts mostra un camp en un costat de la relació, de nou com un link, i un subpanell a l'altre costat, amb el llistat dels diferents registres vinculats. I finalment, una relació de molts a molts mostra un subpanell a cadascun dels mòduls. L'eina Estudi també ens permet gestionar les relacions. Quan accedim a relacions trobem una altra taula amb 4 columnes on tenim en primer lloc una columna amb els noms de les relacions ja creades. En la segona columna tenim els mòduls principals. En la tercera columna s'indica el tipus de relació. I en l'última columna tenim els mòduls relacionats. Per entendre millor aquest concepte, afegirem una nova relació. Per començar, hem d'assenyalar quin tipus de relació crearem. Veurem que el formulari canvia segons el tipus que detallem. A mode d'exemple, pretenem poder registrar qui és la persona responsable principal d'un esdeveniment, sent aquesta una informació que per defecte no apareix al CRM. Assumirem que un esdeveniment només pot tenir un responsable, mentre que una mateixa persona pot ser la responsable de diversos esdeveniments. Així doncs, en aquest cas, ens interessarà crear una relació d'un a molts entre el mòdul persones i el mòdul esdeveniments. Una vegada guardem i es desplegui la nova relació, podrem anar al mòdul d'esdeveniments, entrar en un esdeveniment ja creat i trobar a la vista de detall el camp Persones, fruit de la relació entre mòduls que acabem de crear. Aleshores, ja es podria indicar la persona responsable d'aquest esdeveniment, modificar la seva etiqueta des de l'estudi i etc. Si accedim a qualsevol registre de persones, trobarem al mateix temps un subpanell que ens indica l'esdeveniment als quals s'ha vinculat com a responsable principal. Com veurem més endavant, podrem modificar els noms i els camps que hi apareixen. Vista la seva importància i impacte en el funcionament del CRM, és molt recomanable tenir cura a l'hora de crear o eliminar una relació entre mòduls. A l'eina Estudi també podem gestionar els diferents dissenys o vistes dels mòduls. Partim, com veiem a la pantalla, de les 7 vistes que existeixen a Sinergia CRM i que poder conèixer millor al vídeo específic. L'edició dels dissenys es fa a través d'un senzill sistema d'arrossegar i deixar anar, de manera que triem a la caixa d'eines el camp que volem afegir al disseny i l'arrosseguem fins a col·locar-lo en la posició desitjada. En aquest cas, per exemple, accedim a la vista d'edició del mòdul Persones. Veiem a la columna esquerra, a més de la paperera, les opcions d'incorporar nous panells o files i el llistat de camps disponibles que encara no apareixen en les vistes. Per començar, crearem un nou panell, arrossegant l'opció des de la caixa d'eines i col·locant-la sota la primera pestanya. Una vegada col·loquem aquest nou panell, podem decidir si volem que continuï sent un panell, de manera que els camps que col·loquem dins quedin en la mateixa pestanya que el contingut de més amunt, o si volem crear una nova pestanya on col·locar els nous camps creats. Per determinar que aquest panell sigui una pestanya, haurem de guardar el disseny, ja que no hem completat el disseny i encara no volem que els canvis s'apliquin en la interfície. I ara sí, seleccionarem l'opció Pestanya. Una vegada ja estigui creada, podem afegir els nous camps Centre de Formació Universitària i Color d'ulls. També afegirem, en un nou panell, el camp restant, Nombre de germans. Per aplicar la interfície d'usuari als canvis realitzats, hem de prémer Guardar i Desplegar. També podem veure l'historial de canvis que hem fet i, en cas d'haver-nos equivocat, podrem restaurar la vista per defecte. Finalment, el CRM també ens permet marcar la casella de sincronitzar amb la vista de detall, per mantenir totes dues vistes unificades sota el mateix criteri, com veurem a continuació. Per veure el que hem creat, tornarem al mòdul de Persones per entrar en un registre i en la seva vista de disseny i així confirmar que els camps creats ja estan activats on correspon. Aquí els tenim. Si tornem a dissenys i accedim a la vista detallada, apareixerà un advertiment si està sincronitzada amb la vista d'edició que hem vist anteriorment. Una bona pràctica en la gestió de la informació és la d'incorporar en les vistes de detall informació sobre dates i usuaris de creació i modificació del registre, com veiem en pantalla. Així, es podria sincronitzar inicialment amb la vista d'edició per a simplificar el procés i, una vegada finalitzat, desactivar la sincronització i incorporar manualment aquesta informació, per exemple, un nou panell o pestanya. Tornarem al mòdul de Persones per entrar en un registre i en la seva vista de detall i així confirmar que la informació està disponible per veure el detall, però no per editar. Si tornem a dissenys i accedim a la vista de llista, trobem un sistema visualment diferent, però que funciona de la mateixa manera, arrossegant i deixant anar. Per exemple, podem triar el camp color d'ulls, que està a la columna d'ocults,
i arrossegar-lo a la columna per defecte i seleccionar un altre camp qualsevol i situar-lo als disponibles. Els camps per defecte apareixeran a qualsevol usuari que no personalitzi les seves vistes. Precisament, els camps disponibles ho estaran per quan, a la vista de cerca detallada, l'usuari pugui gestionar quins camps visualitza. Els ocults no apareixeran ni per defecte ni entre els disponibles. Si anem al mòdul de persones i accedim a la vista de llista, veurem el conjunt de camps per defecte i a la cerca avançada, els disponibles per a la personalització. Tornem a l'apartat de dissenys i accedim a la creació ràpida. És la que apareix en la creació de qualsevol registre des d'un subpanell. Aquí ens trobem de nou amb el mateix format que hem vist anteriorment a les vistes d'edició i detall. Podem afegir i modificar la vista o aprofitar la possibilitat de copiar de la vista d'edició, si com és habitual, la creació d'un registre des d'un subpanell és idèntica a la creació d'un registre des del propi mòdul. I com sempre, guardem i despleguem. La següent vista és la dels camps que apareixeran al dashlet, és a dir, en la primera pantalla que ens trobem després d'introduir les credencials d'accés a l'eina. Si s'opta per visualitzar el dashlet del mòdul de persones, aquesta vista permet determinar quins camps es veuran al llistat utilitzant la vista de llista o quins camps podem utilitzar per establir els filtres per als registres que es visualitzin utilitzant la vista de cerca. Per defecte, el CRM ens mostra camps, però com es tracta d'una vista que veiem només quan entrem, volem reduir el volum d'informació. Així que en lloc d'afegir altres camps, el que farem és eliminar el camp usuari de la llista per defecte i col·locar-lo en la llista de disponibles. Després de guardar, anirem al disseny de cerca i aquí afegirem el camp color d'ulls que hem creat anteriorment. A continuació, ens dirigim al dashlet de la nostra instància i veurem que el camp usuari ja no apareix a la vista de llista. A més, si entrem en la vista d'edició, veurem com està disponible el camp color d'ulls per a filtrar les cerques. Una altra de les vistes que podem gestionar és la vista emergent, aquella que apareix quan es pretén vincular un registre del mòdul, en aquest cas una persona, a qualsevol mòdul amb el qual estigui relacionat. Aquí, com succeïa en la vista del dashlet, podem gestionar la vista de llista i la vista de cerca. La vista de llista funciona com ja hem vist, de manera que podem afegir els camps que hem creat al principi del vídeo i guardar perquè es visualitzin en la vista de llista de la vista emergent. El mateix passa amb la vista de cerca, que té una llarga llista de camps i on podem treure alguns i afegir els camps que hem creat. Finalment, l'últim disseny que podem gestionar és la cerca bàsica i la cerca avançada. A la cerca bàsica traurem el camp codi i afegirem alguns camps més habituals com mòbil o ciutat. A la cerca avançada afegirem els camps que hem creat anteriorment. Una vegada els hàgim inclòs, guardem i despleguem. Si ens dirigim a la instància i comprovem la vista de cerca bàsica, veurem que ja apareixen els camps mòbil i ciutat. I a la vista de cerca avançada trobarem també els camps centre de formació universitària, color d'ulls i nombre de germans. En aquest últim cas, veiem que està disponible la cerca per rang, com havíem indicat en crear el camp. L'últim component que ens queda per veure són els subpanells. Recordem que són conseqüència d'haver-se establert entre mòduls relacions del tipus d'un a molts o de molts a molts. Aquí podem veure els mòduls del CRM que estan relacionats amb el mòdul persones i que han generat un subpanell. Com hem vist anteriorment, la relació que hem creat entre persones i esdeveniments ha generat un subpanell, que podem veure referenciat aquí. Si accedim a persones, al subpanell d'esdeveniments, veiem el mateix sistema d'arrossegar i deixar anar que utilitzem a disseny. Podem arrossegar camps amb un significat per als usuaris, per exemple, l'estat o el tipus d'esdeveniment. Fins i tot podem modificar l'espai percentual que ocupa cada camp i el nom que hi apareix al subpanell, en aquest cas, per exemple, com a esdeveniments com a responsable. Després de guardar i desplegar els canvis, veurem com al subpanell d'esdeveniments com a responsable d'un registre del mòdul apareixen els camps previstos. Si vols saber més sobre el funcionament de Sinergia CRM, subscriu-te a aquest canal i segueix-nos a Twitter i a LinkedIn.
Recorda també que trobaràs molta més informació al wiki de Sinergia CRM i que en cas de dubte pots enviar-nos la teva consulta a través del fòrum. Fins aviat!